Més complicat del que pareixia va ser el partit de les nostres sèniors a Eivissa, ja que per primera vegada a la Lliga varen abandonar el tie-break del 5-7 i ho varen poder mantenir així la seva imbatibilitat. Més problemes va tenir l'equip juvenil masculí, que també jugava a l'Eivissa i que va guanyar per un clar 3-0 dins Manacor. L'equip juvenil femení i el cadet femení varen guanyar els seus partits a fora de Manacor. Els equips cadet masculí i infantil masculí varen perdre en claretat davant un superior Club Volei Porto. A la categoria infantil femenina hi va haver una victòria i una derrota. L'infantil A va aconseguir la victòria dins Cide i l'infantil B va perdre dins Manacor amb el Club Volei Montesión. Els resultats d'aquests partits són els següents. Primera Balear Femenina, Club Volei Eivissa, Cafès Pop, Club Volei Manacor, 2-3. Juvenil Masculí, Llevant Mobiliari, Club Volei Manacor, Club Volei Eivissa, 3-0. Juvenil Femení, Club Volei Solla, Can Lleranya, Club Volei Manacor, 0-3. Cadet Masculí, Club Volei Portal, Platon Dental, Club Volei Manacor, 3-0. Cadet Femení, Club Volei Espornes, Blanc de Gris, Club Volei Manacor, 1-3. Infantil Masculí, Caixa Colònia, Club Volei Manacor, Club Volei Portal, 0-3. Infantil Femení, Club Volei Cide, GN Grup, Club Volei Manacor, 1-3. Infantil Femení, Electrocor, Club Volei Manacor, Club Volei Montesión, 0-3.